A València, la carrera l'ha oberta este grup de joves amb paràlisi cerebral. Esta discapacitat no els ha impedit pujar a la bicicleta. No és la primera vegada que ho fan. Amb l'ajuda de la Fundació Aixec, cada setmana eixen a fer rutes amb les seues bicicletes adaptades. Els hem acompanyat per conèixer-los millor. Són campions d'alt i baix de la bicicleta, disfruten de cada activitat y demostren día a día que no son diferentes. Salimos todos los sábados, la salida es de unas 4 horas y hay unas rutas predeterminadas. Estes bicicletes són especials, adaptades a la discapacitat de les persones amb paràlisi cerebral. Per participar en les rutes cicloturistes no hi ha límit d'edat i només s'ha de tindre en compte que no sean chicos muy espásticos, que de repente puedan salirse de la bicicleta y más o menos que se mantengan. Avui el final de la ruta és la platja de la Malvarrosa, però cada dia s'organitzen diferents rutes cicloturistes amb la finalitat de donar una oportunitat a aquestes persones amb discapacitat, amb paràlisi cerebral, de poder conèixer València damunt d'una bicicleta. Significa todo, está encantada con venir, además nada más que se levanta ella ya sabe, porque ya dejamos la mochila preparada por la noche y ya sabe que viene al centro. Més de 200 voluntaris fan realitat el somni d'estos esportistes i ajuden les seues famílies a tirar endavant. Los chicos se portan bien, al principio pues les cuesta sentarse, pero luego se relajan y disfrutan del paisaje. Obrint camins és el lema de la Fundació Aixec, un objectiu del qual es beneficien vora 300 usuaris. Encara